La nova xarxa d'oficines d'atenció a persones migrants assessorarà els valencians que treballen a l'exterior i a les seues famílies. Així ho ha explicat la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, qui ha destacat que també treballaran amb la població immigrant que existeix a la comunitat valenciana. L'antiga xarxa que es dedicava tenia les funcions limitades. Front a aquest model arbitrari, eh, desproporcionat, que no tenia els objectius molt clars i unes funcions molt limitades i, a més, en una xarxa on imperava l'opacitat a l'hora de gestionar-la, nosaltres volem posar en marxa, posem en marxa a partir de 2017, la nova xarxa, la xarxa d'oficines d'atenció a persones migrades, Pangea, la nova xarxa compta amb 68 oficines en diferents municipis de la comunitat on un 13,4% de la població és immigrant i al voltant de 20.000 joves s'han convertit en migrants econòmics. Anem a tenir una xarxa d'oficines, jo crec que puntera, en Espanya, d'atencions a persones migrades, que contempla globalment els fenòmens migratoris, que a més s'obri als emigrants valencians i valencianes que, que, estan en la, que estan en un altre país, i, per tant, eh, atén d'una manera integral tots els fenòmens migratoris i, i això jo entenc que és pioner en el nostre entorn i, i és per, a, per a estar contents. El pressupost d'aquesta nova xarxa per a 2017 serà d'1,8 milions d'euros, el que suposa un increment del 100% respecte al que s'invertia en les agències amics.